En nom de tota la família voldríem agrair la seva presència i els seus condols. Hem tingut la sort de conèixer Maria Giner Parodi, Maria Encarnació, Maria la de Carmen o la madrina per a molts de nosaltres. I crec que ella també va tindre la sort de compartir tantes i tantes coses amb tots els que ara estem així i amb molts altres que no han pogut vindre. Perquè la mort és el final de la vida, sí, però ningú no és mort del tot si queda en el record de la gent que ha volgut, que t'ha volgut. Maria va patir en la seva carn i en la seva ànima la metralla de moltes bombes, però va saber obrir les parts danyades, cicatritzar-les i aprendre de nou a caminar. I amb el seu exemple ens va ensenyar a molts de nosaltres també a caminar, a recomposar-nos després dels avatats de la vida. I sí, Maria, la madrina, perdurarà en el bon record de tanta gent que perviurà un poc en tots nosaltres. Un record que ella també ens va ajudar a cultivar, ja que com tantes i tantes dones mediterrànies, valencianes, era com una mnemòsina de la mitologia grega, una guardiana de la memòria col·lectiva, una transmissora per la via de la paraula de la nostra història col·lectiva, de la nostra forma de ser i d'estar dignament en el món que ens ha tocat viure. Maria ens ho va posar fàcil, sí, perquè serà fàcil recordar la seva generositat, la seva forma de compartir allò que tenia i sense donar-li importància. O millor dit, donant-li molta importància a allò realment important. Aconseguir que tots ens trobàrem tan a gust en sa casa com en la seva companyia. Ara compartint el dinar que ens havia preparat, ara posat la taula del pati, ara llevat de pastar fa en cal, ara passar la vellada estival a la porta del carrer mentre saludàvem els que per allí passaven. Bona nit, Maria, ens anem de retiro. I has sigut tu qui t'has anat ara de retiro en aquest estiu tan a la sola. Però sí mos tens Maria, tia, madrina, mare o segona mare de molts de nosaltres, envoltada de la família i les amistats que tant el van voler i que ara tant el recordem. Com recordem aquesta cançó de Pesol, una que tantes voltes s'ha sentit entre les parets de la casa i que ara voldríem que t'acompanyaren en el viatge que has emprès junt als aromes del germeler i del tarroger, del llimonet i de la papa, del marràs rostit i del polp a la tassa, de l'arròs en combinacions i de l'aigua acabada amb els morenets, o simplement amb l'aigua acabada de colar de la cisterna. Aquesta cançó que aplicada tu venia a dir allò de la meva madrina es mama del corral i del carrer, de la llitera i la papa i la flor del tarroger. Perquè tot això que ens deixes, els bons records, Maria, madrina, no és una cosa que ens vinga donada, que la vida ho regala, no. És en gran part la conseqüència